deixat portar. Pana de burro. Pa! Tota la casa. Jo necessito una ballarina, Rosita. Estàs de coll. Cara de pànic. Ja, ja. Estic molt tranquil·la, eh? O sigui, sí. És com... Mira, pas a pas, tu. Hem quedat i tornes a fer tard. Sí. El petó que em fas té gust a bar. Com el moviment surt al braç. Sí, deixar... Va, ja no sé. Sí. Esteu bé del fum? Super, de fum molt sí. Bé. No sé què ens ha passat, aconsegueixes que em senti sola, m'has trencat. Tu ja no hi ets, cada vegada que ens mirem diria que ets més lluny. Tu ja no hi ets, fa mal però acceptem els fets. Això m'agrada molt. No, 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 és que necessito menys, perquè si no serà massa. Sí. Estem a una casa que es diu Can Formiga. Aquesta casa té molts anys, ara mateix no me'n recordo. La va començar a construir el meu avi, l'avi Joan. I és una casa que mai es va acabar de construir. I de seguida, quan vaig pensar... Bueno, quan es va fer la cançó i vaig pensar en el tema del videoclip, vaig tenir molt clar que ho volia com gravar a la Garrotxa i a casa, no? I vaig estar pensant que seria molt guai, ja que també parles de destrucció, de la relació morta, no? Aquesta cosa d'abandonada, aquest punt una mica més fosc. I vaig pensar que seria molt guai fer-ho aquí. Poc a poc ens hem anat deixant. Com el set de la cabanya, que hi farem tots els plans més íntims, amb el llençol, amb aquesta cosa més nostàlgica de el llit, no? És com aquesta cosa més íntima amb la persona, doncs aquestes parts més íntimes farem. Ale! Per què enganyar-se si no hi ha un agafat? Entrarem! No vull ser l'actriu d'aquesta farsa, n'hi ha d'altres que accepten fer de comparsa. Ja ho veuràs, ara... Però jo no, tu ja no hi ets. Cada vegada que ens mirem diria que ets més lluny. Vale, vale. Aplausos! Aplausos! Els teus ulls no hi ha foc d'aquell juny. Break 1. Talla llangonissa, tu. Jo de petita sempre venia amb amigues aquí a fer-nos fotos i en aquesta reixa d'aquí, amb aquesta finestra, ens fèiem fotos de veritat, que quedaven molt bé. Ens flipàvem molt, ens maquillàvem moltíssim. Vull dir, no teníem ni idea de maquillar-nos i ara es veuria molt cutre, però nosaltres ens sentíem les més guapes de la Garrotxa. I clar, és molt guai, no?, que sempre veníem aquí a fer-nos fotos i ara estigui gravant el meu primer videoclip aquí. És com guai. Ara estem al set de la casa. És una recreació d'una casa, entre cometes, perquè tenim aquí la part de la banyera, aquí la omplirem d'aigua i pètals i farem alguna cosa molt xula amb les termes. I després aquí, amb les maletes, que simbolitza el record, que es faran coses amb fotos, i allà, que és com una gala amb ampolles, copes i tal, que, bueno, que simbolitzarà una mica doncs, aquesta part de la relació una mica tòxica i per part tèn. I ja està. Let's go. Hem quedat i tornes a fer tard. I que ens mirar allà a la cantonada i farà... El petó que em fas té gust a bar. Escolta, Jordi, volíem plantar unes margarites. Què hem de fer? Pues així. Ah. Puc, a mà l'estic vale. Caminant així. Té el vale. Foc i de cop, pa! Tota la casa. I jo que m'esforço per ser la que controla... Estem aquí a les graderes del Croscat i hem de gravar dins del Croscat. Al final,
no es pot, però quan estem a les carreres... Volem que sigui agressiu, amb força, rotllo... Tu ja no ho ets! Ja, que jo no sé com va la marxa enrere d'aquest cotxe, eh? Gravem! Silenci, el set de gravació! M'has trencat... Ara em propallaré. Tu ja no hi ets! Cada vegada que ens mirem diria que... S'ha calat? Deixa el fre, bro! No passa res, tu deixa't portar! Deixa't portar! Ho fem així, ja està. A veure si s'ho puja... Mira el volant! Ai, molt que flipes! Ai, molt, eh? Va, centra. Ara. Ui! Què enganyar-se si no hi ha on agafar-se? No vull ser l'actriu d'aquesta farsa. N'hi ha d'altres que accepten fer de comparsa, però jo no... Clar, què passa? La teva cara és una mica de pànic, ara hem de fer-ho sense pànic, sí, vale? Sí. No. Sí, sí. Ja me poso jo aquí la... Sí, una mà? Vinga, va. Quan tu diguis, va. Vale, gravant. Però jo no... Tu ja no hi ets. Cada vegada que ens mirem diria que ets més lluny. Tu ja no hi ets. Crec que m'he carregat el cotxe, perquè... No, és un cotxe de fa molts anys, dels anys 70. Jo he intentat conduir-lo, i sóc bona conductora, però clar, amb els cotxes tan antics no. Sortia fum i tot del capó, i ara l'hem deixat refredar una mica. Ja no sé què sents, fa massa temps, que t'espero i ja no hi ha. Sí, aquest m'agrada. Sí, ara ja pots mentir-ho. Poses de... Poses del directe! Un quart del directe, això, eh? Sí. Ara ho entro... Me l'he carregat. Algú ha passat, jo no sé què. A poc a poc ens hem anat deixant. Bueno, graveu si explota. Això ho pitem. Ara! Per què enganyar-se si no hi ha una passa? M'ha ajudat moltíssim la meva família, o sigui, moltíssim. Els meus pares són els millors. Jo era com, vale, tinc ganes de fer això, i els hi deia, i ells m'han aconseguit moltes coses, perquè clar, jo estava a Madrid, i m'han aconseguit moltes coses que jo no hagués pogut. I si un del boda... Brutal. Us heu mullat? No. Bueno. Brutal, eh? Brutal. Sí o no? Ell l'ha agradat. Ai, que s'està estremolant. No, el vale. Jordi! Com un bebé. No caigueu, vale. Vale. Fer tard. El petó que em fas té gust a bar. I jo que m'esforço per ser la que controla. No sé què ens ha passat. Aconsegueixes que em senti sola. M'has trencat. Mare, si vols... Tu ja no. La Núria, ostres, un 10. Jo crec que l'evolució és molt, molt... Home, en dos dies hem après. De fet, hem masterclass, hem après, però... Eh?
Pròximament aprendrem més. Moltes gràcies, eh? Res, home. Ale! L'últim, el cotxe aquí. Ale! Ale! Això, això hem de fer, Núria! Grava! Ale, que maco, pobre. Ha acabat molt bé, no et preocupis. Acabes de pànic. Ja, ja. Bueno, però és que, Cari... Però estàs molt guapa. Em sap greu perquè es posa nerviosa i jo també em poso nerviosa. No, bueno, que ara molt bé. Ara molt bé. Sortirà molt bé. No vol sortir de model el vídeo? No vol sortir el vídeo? Jo necessito una ballarina, Rosita. Va, nena, deixa de filmar. Però acceptem els fets, els teus ulls no hi ha foc d'aquell juny. Veig que no m'entens, ja no sé què sents. Fa massa temps que t'espero i ja no hi ets. Ja no hi ets. Sento el fred quan em dones la mà. Dormo amb tu, però he deixat de somiar. Fa temps que ja no hi ha. Vale, hem acabat el rodatge. Vinga, nois, fem un xin-xin!